Pues Carles, veia dies que ens han tocat per parlar d'un tema tan important com és l'educació, no? I a més en aquests moments tan convulsos, no? Que sembla que s'han posat de manifest tantes coses amb el tema de la Covid. Hem descobert principalment la bretxa digital, però que no només era una bretxa digital, sinó que era social, era econòmica, era cultural, era lingüística a les cases, i llavors comença a estar tot aquests temes que ja existien i que els posem avui dia sobre la taula i que se'ns han evidenciat que ja existien, no? en el nostre sistema educatiu i social. Clar, no? Jo crec que aquesta emergència educativa que sens dubte ara tenim al davant, vaja, que ja hi som, no? I que el setembre encara serà més dura, és una emergència que encobreix una emergència que ja existia des d'abans. És a dir, portàvem anys de retallades en el sistema educatiu, portàvem anys de precarització, de precarietat en el sistema educatiu, amb un sistema educatiu que genera molta segregació escolar i moltes desigualtats, un sistema en què els seus treballadors i treballadores cada vegada han vist com anaven retrocedint més els seus drets laborals i les condicions de treball, i el que ha fet el coronavirus i el que ha fet el confinament és accentuar i agreujar aquesta situació, i pel context de l'emergència sanitària i de l'emergència social que això ha generat, que tot això sigui molt més visible, no? Però jo crec que estem davant d'una emergència que el que fa és posar de manifest una emergència encoberta que ja teníem abans. Sí, totalment, perquè a més, fins i tot amb la digital, no? Perquè ara han fet una enquesta que he estat mirant aquests dies de l'estat de la digitalització a les cases, no? I hem descobert fins i tot que crec que hi havia dades que no sabíem, no? De que només deien que un 56% de les famílies només tenen un dispositiu per casa. I a més això s'agreuja amb tot el tema de que han de teletreballar les mares, les pares o qualsevol persona que estigui a la llar, no? I és com que abans no ens havíem mirat en aquestes coses. I no vull dir que sigui la principal, no? Perquè a vegades parlem molt i ha sortit molt aquests dies el tema de bretxa digital, però hem descobert moltes altres coses, fins i tot el tema lingüístic, no? Es posava de manifest. Crec que en aquest sentit han existit com molt confinaments diferents, no? En el món educatiu. O sigui, hi ha hagut cases que han estat els nanos amb famílies que els hi podien ajudar perquè entenien perfectament els deures que hi havia a l'escola, perquè la llengua els era propera, perquè dominaven el contingut, perquè tenien els dispositius, i altres cases que era totalment diferent, una altra realitat, no? I que ens hem trobat amb aquesta diferència. Però una diferència que segurament també a les aules també es donava. Ja sabíem que hi havia aquestes famílies que tenen tot aquest capital social que l'estan posant a cada dia, no? per aquests nens i nenes, i en altres cases que doncs, no estan podent haver. I és això que ens demostra, no? Aquest rol tan important que juga l'escola de nivelladora de totes aquestes situacions. I fixa't que els mitjans de comunicació en general, però TV3 en particular, i ho assenyalo perquè és la nostra televisió pública, la imatge que ha mostrat de les famílies catalanes durant el confinament, i especialment en relació a la tasca educativa, no és una imatge que correspon a la realitat. Aquí hi ha un biaix cultural i de classe claríssim que ha volgut mostrar com si la realitat familiar i de les llars catalanes pel que fa a l'educació dels nens i nenes en el context d'aquest confinament doncs fos un món fantàstic, no? Amb algunes dificultats, però amb tots els mitjans i totes les capacitats necessàries per remuntar-ho. I aquesta no és la realitat. La realitat és que, com tu molt bé has dit, aquí hi ha hagut molts confinaments. I precisament el confinament ideal i fantàstic no ha estat el majoritari, al contrari, ha estat el minoritari. I en el tema educatiu, també, no? Perquè sabem que allò que la societat desiguala, allò que el sistema capitalista i patriarcal desiguala, l'aula, l'escola pública, si més no, té la missió d'intentar igualar-ho una mica, és a dir, intentar revertir aquest procés de construcció de desigualtat que genera el sistema social, no? I, òbviament, allò que l'aula iguala, allò que el sistema educatiu públic iguala, el confinament ho desiguala una altra vegada, no? I si ja teníem un sistema educatiu que genera molta segregació escolar, com indiquen totes les dades que tenim disponibles, perquè no tenim només escola pública i escola concertada, no? Tenim escola pública per tothom, escola pública elitista, també tenim escoles públiques elitistes, tenim escola concertada,
escola concertada que segrega per sexes, elitista, etc, etc, i escoles privades superelitistes. Això és una màquina de producció i reproducció de segregació escolar brutal. I, per tant, vol dir que l'escola, aquella missió que tenia de revertir la producció, la reproducció, la desigualtat social, al contrari, no? És un sistema que no aconsegueix revertir aquesta maquinària de producció i reproducció social de la desigualtat. I no ho aconsegueix perquè no hi ha una voluntat política ni una decisió Exactament. Política ferma per revertir això. Clar, perquè això ens ha mancat moltíssim, no? El professorat, una de les queixes que tinc, que el professorat ha deixat la pell, no?, en tot això i posat una quantitat d'hores, no?, per compensar aquests recursos que no hi eren, no?, d'intentar identificar totes les llars en quina situació estaven, de fer videotrucades particulars amb les famílies, de pensar els materials idonis, no?, i amb la dificultat aquesta que tenim de que també això ens ha fet repensar-nos, no?, com havíem d'educar aquest temps, no?, com continuar mantenint aquest vincle amb els alumnes perquè no es desenganxin. No? I jo crec que en tot això que ha intentat fer el professorat, a vegades la directriu política no ha acabat d'acompanyar. No ha hagut unes directrius clares, un suport clar al professorat, perquè això fos, d'alguna manera, més igualitari, no?, per tot l'alumnat. Clar, és evident que l'educació i l'educació pública és un pilar, hauria de ser un pilar fonamental i principal i central d'un país, no?, i d'una comunitat, i és evident que això en aquests moments no és així. L'educació no és una prioritat, malauradament, i així ho diuen els recursos, no? Veiem com anys i anys i anys de retallades, no? I aquest any els pressupostos de la Generalitat que han aprovat els del govern de Junts per Catalunya i Esquerra i els comuns, simplement el que genera és un increment del pressupost que respon només, doncs, als increments de les despeses sí. del que hi ha en aquests moments, no? Allò que se'n diu la despesa que augmenta tendencialment i inercialment. No és un augment de pressupost per potenciar el sistema educatiu públic i millorar-lo, no, és simplement per mantenir el que hi ha ara, que ara és una mica més car, diguéssim, perquè alguns preus, alguns costos han augmentat, o perquè hi ha més població escolar per l'evolució demogràfica. Per tant, és evident que no hi ha una voluntat de que el sistema públic tingui aquesta centralitat i que tingui aquesta funció igualadora. I jo em pregunto, si no serà que sota aquest discurs políticament correcte, no?, de que l'educació sí que és important i central i tal, no hi ha una voluntat de que realment les desigualtats que genera el sistema l'escola no les hagi de compensar totalment, perquè ja va bé, no?, que la gent arribi segregada al sistema productiu, no?, al sistema social dels adults, per tal de que diguéssim, la feina de cribatge, de triatge ja estigui feta, sí. no? És que moltes vegades, dins de tot aquest discurs de l'autonomia de centre, el que estem buscant també moltes vegades Clar. És un cuidar uns certs recursos per a algunes escoles, no? Exacte. I no acabar generalitzar aquest accés a exactament totes les poblacions de manera igualitària. Ja ens sembla bé, no?, que hi hagi escoles d'un nivell i d'un altre. I amb això també em feies pensar que, clar, molts dels recursos que s'havien retallat són els que han fet falta ara. Exacte. No? Mediadors interculturals. Exacte. Tot el treball que s'havia fet amb els plans educatius d'entorn, que s'havien inclòs mediadors interculturals a les aules, la figura del tècnic del TIS, no?, d'inserció social. Sí, havien entrat tota una sèrie de recursos a les escoles que ara han desaparegut i es trobaven molt, molt a faltar. No? Intentem ficar-lo del tot el tema del dret d'inclusió, però faltaven els recursos. No tens les ràtios que hauries de tenir. Les profes s'han d'encarregar d'una quantitat de nens i nenes que moltes vegades no hi arriben, no? I encara no tenim clar com serà de cara al futur. No? Llavors, tot això ens explota les cases, no? Clar. D'alguna manera. I ja després, amb tot el tema, que és l'altre, del rol de les famílies, no?, que ens ha posat de manifest tot això, de que l'escola, òbviament que sempre han sabut que tenia una funció també de conciliació. Clar. Però, clar, també ens cau a sobre d'unes cases que en faltar aquesta peça. Ens adonem de cop i volta que teníem un sistema de conciliació laboral i familiar que no ens permetia la vida i no ens permetia ni la vida potser que volíem tenir, no?, de poder realment estar amb els nens i les nenes, estar amb les nostres feines i poder, d'alguna manera, compaginar. I això també ens ha explotat a la cara, d'alguna manera. Doncs tu ara precisament feies esment del tema de la conciliació. Això per mi és una qüestió clau.
la crisi escolar i el confinament escolar posa de manifest que estem en una societat i en un país on no hi ha conciliació entre el que és vida laboral i vida professional, vida familiar i, en aquest cas, vida escolar. No existeix. És un sistema que està pensat per maximitzar el productivisme i el consumisme, no? Per aparcar en contenidors específics a la gent que no és productiva, no? A la gent gran, doncs, en residències. I en aquest cas han fallat dues peces. Ha fallat l'escola, no? Que és el contenidor de la canalla, i fallen els avis i àvies, que són un dels relleus, no? Pels pares i mares que estan abocats o abocades 8 o més hores a l'activitat. I aquí es desballesta tot, no? Clar, és que aquí és un senador... Es desballesten moltes coses, clar. I apareix el tema de la conciliació com una qüestió bàsica, no? Per tant, jo crec, penso que aquesta crisi escolar, indirectament, també ens posa sobre la taula el tema de que cal modificar l'organització del temps, del treball, no? Aquestes conciliacions per tal de que sigui possible una vida digna i saludable, no? I crec que això, el tema del confinament escolar, posa de manifest el problema de la conciliació. I ara, al juny, i potser al setembre, això esclatarà. Ens passarà exactament igual i més, no? I estem ben ara i és una crisi de la conciliació, però és una crisi de les cures en general, perquè coincideix això, les cures de la gent gran i les cures dels més petits, no? I justament en això que deies és com quins motius s'estan posant sobre la taula per la reobertura del juny. Estem parlant, la conselleria està sent clara i està dient ostres, anem a obrir les escoles al juny, però les anem a obrir per pal·liar aquestes desigualtats que s'han produït. Anem a obrir-les per atendre les necessitats d'aquestes famílies, d'aquests nens i nenes, aquests joves que més ho necessiten. O anem a atendre les necessitats emocionals dels que tanquen etapa, no? Amb totes les garanties sanitàries i així. No, estem parlant d'això una miqueta, però després ens estem centrant de que el problema és que si els de la família, siguin quins siguin, mare, pares, les famílies diverses com estiguin formades, s'han d'anar a treballar, no hi ha qui cuidi la canalla. Clar. I estem obrint les escoles per això. I a més, amb un discurs que a vegades és una mica... Bueno, denota el problema que tenim en el fons en el sistema econòmic, no? Perquè hem obert els bars, obrim la SEAT, no? O no, mai no hem tancat l'Amazon o el que exacte, sigui això, sí, sí. Però hem tancat les escoles, no? I que jo crec que havíem de tancar-les, perquè hem de ser responsables amb la crisi sanitària que hem tingut. I els altres, el problema és que no ho estaven sent o que potser no ho estan sent ara. Però quin sistema econòmic tenim, que ja el sabem, és el sistema econòmic capitalista, que ens està fent prioritzar això, el sistema econòmic, que no pari la producció, que no pari no sé què, per sobre d'unes necessitats socials, no? I llavors tot això és el que s'està posant de manifest al juny, i amb una indefinició, que és el que el professorat està patint molt, amb que acaba sent com responsabilitat seva, no? Que la conselleria els hi diu obriu, els hi posa unes normatives que són gairebé impossibles, que no són d'escola, no? L'altre dia mirava això en una escola del nostre barri que has d'anar amb les joguines en un paquetet, has d'estar-ne a 2 metres, no te pots seure al banc, no? Unes normatives que saben que són impossibles, crec que ja saben que el professorat no les podrà complir, perquè no és ni tan sols el desitjable en un centre educatiu, però clar, saben que ells les han posades i que serà responsabilitat del professorat, no? La conselleria ni s'ha mullat en tot això, i ni tan sols, bueno, almenys al moment d'ara, no sé si quan s'emeti això potser ja ho tenen, però ni tan sols han garantit les EPIs, les mascarilles i els materials necessaris, no? O sigui, en quines condicions estem obrint el juny? Clar, mira, ara el que parlaves abans encara de la conciliació, em feia pensar en que tota aquesta crisi també ha posat sobre la taula la centralitat i la importància per a la vida de les tasques de cures, de totes les tasques de cures que fins ara estaven desvaloritzades, no? Principalment feminitzades, no? I va molt lligat, no? Una cosa a l'altra, no? I molt invisibilitzades, no? I ara, la crisi del coronavirus, la crisi sanitària, la crisi escolar, la crisi amb la gent gran, etcètera, etcètera, posa en el centre que les tasques de cura són absolutament centrals i prioritàries a la nostra societat. I ara, la resposta a la crisi per part del sistema, per part de l'Estat, per part del poder, un cop parat el primer cop d'emergència sanitària, és posar en marxa, altra vegada, la màquina productiva i de consum i una altra vegada desvaloritzant les tasques de cures, no? I a la vegada no generant aquesta conciliació que és imprescindible
per tal que les tasques de cures també tinguin unes millors condicions per desenvolupar-se, no? Jo crec que aquest és un tema molt central, el reivindicar i l'exigir la conciliació. I jo tinc la sensació que en part, no només, però en part, aquesta obertura, tal com tu apuntaves, al mes de juny de les escoles, és una manera de tapar el dèficit en conciliació. És a dir, no hi ha voluntat política d'invertir, de posar diners a la conciliació laboral, no? I, per tant, obrim les escoles. Clar, aquí, més enllà del debat de si s'han d'obrir o no s'han d'obrir, em sembla que un debat central és en quines condicions es poden i no es poden obrir, no? Tant ara al juny com al setembre. I és evident que no s'estan definint amb rigor les condicions, no s'està proveint a les escoles i als centres de les condicions necessàries per benefici dels alumnes i de les alumnes, de les seves famílies i del professorat. És a dir, ni s'estan clarificant quines són aquestes condicions, ni s'estan proveint les condicions òptimes perquè només poden ser que òptimes perquè es pugui obrir un centre, no? És a dir, hi ha confusió, falta de claretat i no hi ha una provisió dels recursos adequats per tal que un centre es pugui obrir en condicions. I què fa el govern de la Generalitat? Rentar-se les mans i delegar i descarregar la responsabilitat sobre les famílies, que l'assistència a l'escola és voluntària, però signant un document conforme tu assumeixes la responsabilitat, o la responsabilitat caurà sobre la direcció dels centres, o la responsabilitat caurà sobre el mestre o la mestra que té al seu càrrec un determinat grup on pugui haver una determinada incidència. Clar, aquest sistema que va molt lligat a la idea de l'autonomia de centres, no? El que crea és un rentar-se les mans al departament i un sobrecarregar la responsabilitat sobre la comunitat educativa de forma desigual, no? Perquè com que hi haurà escoles que obriran, escoles que no, escoles que obriran d'una manera o d'una altra, veurem una desigualtat i una segregació escolar enorme en tot el territori. Clar, l'acabarem ampliant d'alguna manera, no? I si estem preocupats per aquestes desigualtats educatives i socials, no?, que han passat durant aquest temps, també tenim sobre la taula, no?, tota aquesta opció que sorgeix amb força de mirar l'estiu, no?, què passaran en els estius d'aquests nens i nenes, d'aquests joves. Que a mi també és una cosa que en algun sentit m'ha fet com rabieta, com pensar que també en l'estiu sembla que acabem de caure del cavall i que sigui com l'any que ens adonem de que sempre hi ha hagut desigualtats, no?, als estius i als nanos, que van al cau, que van a campaments, que pugen i baixen amb les seves famílies el Pedraforca o fan les excursions que siguin, el que fan activitats culturals, els que tenen un tipus d'estiu, i el que, pel que sigui, perquè les famílies estan treballant o perquè no poden, no tenen aquest tipus d'estiu, no? I ja sabíem que això generava molta desigualtat. I jo penso que més de la que ens imaginem, no? O sigui, hi ha unes dades que no sé molt com seran, però a Boston van fer un estudi, per exemple, que realitats superdiferents, les de Boston i les nostres, però analitzaven com tots els recorreguts de quan acabes la primària, com han anat les desigualtats educatives pujant, no? I deien, doncs això, que tu vas pujant i a l'estiu hi ha alumnes que baixen i alumnes que continuen pujant, no? I que això, quan tu acabes la primària, pot portar-te fins i tot a que els feien proves així de capacitats i habilitats i que hi havia dos cursos de diferència entre els nanos de rentes baixes, els nanos d'entorns vulnerables, bueno, que més vulnerables, vulnerats els entorns, no? Però, o sigui, hi havia moltes diferències i ara tenim aquesta oportunitat de donar un estiu educatiu i potser aquí ens hem de centrar certs esforços, vigilant certes coses, és un estiu. Per tant, és de lleure, és d'un altre tipus d'habilitat, de competències, de relacions, no? No estem buscant una escola academicista, hem de treballar la part emocional, la part vivencial. Clar. Però tindríem aquí una oportunitat també d'hora aprofitar, no? Clar, clar. I, per tant, o tenim un sistema de lleure d'estiu públic, d'accés universal, accessible per tothom, o el que farem és multiplicar altra vegada més la segregació i la inequitat. És a dir, ens podem trobar al setembre, no?, després de la segregació que ha produït el confinament, després de la segregació que produirà aquesta obertura desigual, no?, i desendreçada el mes de juny, i després d'un accés desigual al lleure, ens podem trobar amb uns desequilibris enormes. Un sistema que realment iguali, almenys per un temps, no?, i a l'aula, allò que el sistema desiguala, doncs també haurem de fer-ho amb el lleure.
Clar, i amb tot això del lleure hem de vigilar molt això, no? Que no acabi generant més desigualtats un altre cop. I aquí crec que serà bàsic, no?, que hi hagi gratuïtat en aquestes activitats, que hi hagi beques i que també una cosa que hem vist, no? Jo, bueno, on hem tingut una mica més de relació és en el terme municipal, també que els casals, els nanos han de poder anar al casal que vulguin o que els hem de poder permetre anar als campaments, anar al cau, anar a una activitat o una altra, no fer el casal gueto dels nanos vulnerables i la resta d'activitats, no? Que hem de també vigilar molt bé com es du a terme, no?, aquesta idea. I després d'aquest estiu, òbviament al setembre, pues, si obrim amb les garanties, no?, obrim amb els recursos que faci falta i poder garantir una tornada al col·le dins d'aquesta situació, respectant la situació sanitària, però el més propera possible per el que necessita l'alumnat. Clar, perquè tant pel juny com pel setembre, la clau, des del punt de vista del debat escolar, és quines són les condicions necessàries i adequades per tal que l'escola pugui obrir en condicions. En condicions sanitàries i educatives i socials adequades pels alumnes i per les alumnes, per les famílies i pel professorat, no? Per aquesta comunitat educativa que ha de trobar en l'escola les condicions adequades. Això, sens dubte, voldrà dir, en primer lloc, equiparar la situació telemàtica de totes les famílies del país, cosa que, de moment, només s'ha fet en una petita part durant el període de confinament. En prevenció, si hi ha futurs confinaments, per circumstàncies de noves emergències sanitàries, és a dir, que no ens trobem altre cop amb què creixen les desigualtats immediatament. Després caldrà doblar, multiplicar, adequar espais educatius que ara no hi són i que hi hauran de ser. Indirectament ens podem trobar amb l'oportunitat de que per fi es disminueixin les ràtios. És una ironia, no? És una ironia, però pot ser, diguéssim, un efecte, no?, no esperat d'aquesta crisi i que ho hem d'agafar com una oportunitat, també. Ara, perquè aquesta oportunitat sigui factible com a tal, el que caldrà és multiplicar els recursos del professorat i millorar molt les seves condicions. I aquí és on em sembla que és molt important que nosaltres trenquem amb aquesta aparent oposició dels drets dels alumnes i de les alumnes com oposats als drets del professorat, que és el discurs que en aquests moments s'està intentant promoure des de les institucions i des de molts sectors d'opinió, no? S'ha carregat totalment els efectes de les retallades i dels dèficits en la salut pública sobre els treballadors i treballadores de la salut, no? Tota la responsabilitat ha estat sobre les seves espatlles i això ha anat acompanyat de l'heroïcitat, etcètera, etcètera, no? Per encobrir amb aquesta aclamació pública els dèficits i la sobrecàrrega que han patit. Ara es vol que passi el mateix amb el professorat, no? Que assumeixin també aquesta sobrecàrrega. I què passa si el professorat diu que no? Seran els dolents de la societat? Al contrari, no? Jo crec que si hi ha nens i nenes a les escoles per a ser educats i educades i amb un dret a l'educació, és perquè hi ha uns treballadors i unes treballadores del coneixement, en aquest cas del coneixement plasmat a l'educació, que poden ensenyar. És una cosa recíproca, no? Hi ha alumnes perquè hi ha mestres, i hi ha mestres perquè hi ha alumnes, no? Per tant, els drets dels uns i els drets dels altres són drets col·lectius de la comunitat educativa, de tota la societat, no es poden enfrontar. I, a més, sabem que els drets dels treballadors i treballadores de l'educació reverteixen directament en la qualitat educativa. Clar, però també per això mateix que dius, penso que així com ara ens hem cregut la sanitat, no?, i ens hem adonat d'aquesta importància de la sanitat, ara ens hem de creure molt l'educació i hem de veure que val la pena invertir aquests recursos perquè això és necessari. No m'agrada parlar amb aquestes paraules perquè no és una inversió, però és una cosa que és un dret, no?, més que una inversió, però és que també ho serà d'una inversió. I és un moment més, o sigui, on és més necessari demà que mai com repensar inclús l'educació. I jo crec que els profes ja han fet moltíssim i tampoc els estic volent sobrecarregar, no? Però també hem de començar a pensar què farà falta, no? Quina educació farà falta en aquest nou moment. Per allà com educarem, no? Hem après moltíssim d'eines diferents, hem de veure què és el que prioritzem, què és el que no prioritzem, altres maneres d'ensenyar, no? També això del confinament ens ha portat a diferents ritmes a les cases i a l'ensenyament. Potser alguna cosa hem après també per aquí. Però també al final és per què eduquem. Estem en una societat que necessitarà, més que mai, ser solidària, ser democràtica, no? Estar preocupada per lo social. Ens vindran també uns reptes, no?, nous. En el fons, si creiem que l'educació és capaç
d'imaginar noves societats i transformar-les, donem-li aquest valor i aquestes possibilitats. Perquè ara mateix estem en un món que una mica és insostenible. És insostenible perquè encara no ens hem adonat de lo finit dels recursos naturals, que és una altra de les crisis que ens vindrà a sobre. Ens hem adonat ara que potser el sistema econòmic que teníem tenia unes prioritats que potser no són les que són compatibles de manera millor en la vida. I no sé encara, jo amb això soc una mica crítica, de no sé si tenim el sistema al qual aspirar, encara. O estem en aquest interregne, societat del risc, com tants autors li han dit, no? Però, i jo penso que l'educació sí que és una clau per imaginar aquest nou món i per fer-lo realitat, no? Per generar aquesta ciutadania conscient i que tingui les eines per generar una nova societat. Llavors, si ens ho creiem, dediquem aquests recursos que tu dius. Perquè l'educació serà una peça principal, una peça total i completament necessària ara. Clar, si considerem que aquesta crisi, la que ja tenim i la que vindrà, posa de manifest que o la sortida és feminista, és ecologista, o no hi ha sortida, no? Que d'aquí no se'n surt amb la competitivitat individual, individualista pròpia del sistema capitalista de producció i de consum, etc, etc. Si tenim clar que la sortida és comunitària, social, solidària, basada en l'ajuda mútua, no? Amb un canvi de consciència col·lectiva, és obvi que necessitem una escola que treballi en això. Sí. Ja ho fa, no? Sí, sí, però ara és més necessari que mai. Molt més, sí. Hi ha molta més centralitat. Que posi en valor i al centre el món de les cures, no? Que posi la societat de les cures en el centre de la construcció cultural i educativa que fa l'escola. No només que prepari desigualment per fer arribar gent al mercat productiu del consum desigual del sistema. I perquè aquesta escola sigui possible, ara tenim una oportunitat. És un moment de crisi, la crisi sempre és una oportunitat pel canvi. Per tant, jo crec que és molt oportú generar aquest debat i aquesta discussió, i també és imprescindible aprofitar aquesta crisi per aprendre de que l'escola és un servei públic i que ha de ser un servei públic que compleixi aquesta missió per a tothom i que els professors i les professores gaudeixin, els mestres i les mestres, dels recursos necessaris per poder desenvolupar en bones condicions, ara també sanitàries, aquesta tasca i aquest canvi a l'escola. Clar, i en això, l'escola que potser necessitem perquè reverteixi aquestes desigualtats socials, perquè ens trobarem en un futur, tindrem una societat on segurament les que són pobres seran més pobres i s'incrementaran aquestes desigualtats socials i venen moments de més atur i de situacions econòmiques complicades, i tant de bo intentarem posar totes les eines perquè no sigui així, però és possible que sigui, no? I llavors l'escola que més garanteix aquesta igualtat d'oportunitats entre classes acaba sent l'escola pública. Clar. I com hem vist que fins ara hem après d'alguna manera a valorar la sanitat pública, hem de començar a valorar l'escola pública. I jo no sé, tu que has estat al Parlament i ho tens potser una mica més clar, no? Però a mi no em dona la impressió que a Catalunya tinguem un pla clar de protecció d'aquesta escola pública, d'aquesta que és l'única garant de l'equitat i de l'ecoeducació i de protecció de la llengua i de que ens doni a tots les mateixes oportunitats, no? per tirar endavant. I sempre juguem com amb aquesta doble xarxa, que a vegades és triple, no? Amb aquesta segregació que es veu molt clara, no? Fa uns dies sortia l'informe del síndic de Greuges parlant de les escoles de complexitat. Clar. I veiem que la gran majoria d'escoles públiques són les que tenen les situacions socioeconòmiques més dures i la diversitat cultural més àmplia, que no és que sigui un problema la diversitat cultural, però llavors has de posar-hi recursos. Clar. No? I encara tenim aquestes línies molt marcades, i no sé si acabem de tenir un pla de caminar cap a una defensa de l'escola pública. Nosaltres aquest pla el tenim, però el tenim nosaltres perquè el té la comunitat educativa, perquè tenen els sindicats, perquè és un plantejament compartit per molta gent que treballa en l'educació o lluita per l'educació. Però en aquests moments aquest plantejament no fa majoria a les institucions i al sistema de poder polític, i el que es manté és aquest sistema com a mínim de doble xarxa, que ja sabem que és més, perquè després aquesta doble xarxa subdivideix en subxarxes que encara generen més diferències i segregació, de la pública i la concertada. I el que estem veient en els darrers anys és que es van tancant aules de P3 i de P4 i no es tanquen concerts, no? Bueno, és que es tanquen les línies, les aules de P3 i P4 d'escola pública. Vale, i amb això que comentaves, no, de les línies de P3, clar, també ens anem trobant, no, en aquests anys, que cada cop
en un moment que va pujar la població, no, amb l'arribada de la immigració i així, doncs de cop i volta pujàvem, no, les línies i vam obrir nous concerts. I ara, que hi ha una baixada de la natalitat i ja no arriben tantes persones, també perquè no les deixem arribar, eh? Però bueno. I llavors, en aquests moments, doncs les línies de concertada que es van obrir es mantenen, no? Estan més blindades i les línies d'escola pública són justament les que estan perdent, no? Estem tancant cada any línies d'escola pública i estem mantenint o pujant les línies d'escola concertada. Llavors no acabem de veure, no? I tenen diferents mecanismes, no? L'escola concertada, com que tenen els concerts renovats per un any per mantenir-se, tot i que a vegades veiem, no, com la FAPAC publica informes de que la gent està volent triar escola pública. Exactament. Sí, sí, el que ja veiem és un manteniment de la pública precari i un rescat de la concertada, que ara es fa més evident en aquest context de crisi. I aquí em sembla que molta gent estem d'acord en que l'alternativa és un procés de desconcertació, és a dir, un procés de que a mig anys totes les escoles actualment concertades puguin passar a formar part de la xarxa pública. Això ens permetria tenir un dispositiu educatiu molt potent, d'accés universal, públic, gratuït, igualador, que seria una maquinària de lluitar contra la segregació realment i de generar igualtat d'oportunitats i d'ascensor social. Per tant, aquesta és una qüestió fonamental i ara serà un debat central també. Clar, i a més, incorporant el bagatge, no, de tot aquest professorat que hauria de ser subrogat i que no hauria de patir, no, per perdre de les seves condicions laborals, no, perquè s'incorporarien a una, xarxa pública. Que millorarien, pública. De fet. De fet, sí. Sí, sí. Clar, i en aquest gir entenc, no, que a vegades cap a lo reforçar lo públic, també crec que reforçar lo públic implica, no, en això, en la defensa de les línies d'escola pública, en la lluita contra la segregació, però també en reforçar tots aquests serveis a vegades vinculats a l'escola que també generen, no, com desigualtats, que nosaltres penso que creiem molt en unes col·laboracions públiques amb la comunitat, no, que hi hagi, no, unes AFAs molt potents, que hi hagi unes entitats socials, que ja existeix aquesta col·laboració i aquests contrapesos entre lo públic i lo comunitari, però que vigilem molt quan això genera desigualtat, que és el que ens passa moltes vegades. Jo crec que hem de reforçar lo públic sempre amb la mirada, no, de l'equitat, que és el que pot tenir, no, els centres públics. A vegades ha hagut una lluita molt potent i molt interessant per part de les AFAs, per exemple, pels menjadors, no? I llavors ha estat molt interessant, però clar, parlem dels menjadors, però llavors lluitem perquè siguin uns menjadors ecològics, perquè siguin uns menjadors educatius, perquè són un espai educatiu més. Però incorporem-los llavors dins de les aules. I aquí era on potser ha hagut una mica de debat, no, amb això de la llei Aragonès, que obria la porta a privatitzacions encobertes i no acabava de ser un sistema que al final acabés garantint, no, aquesta igualtat per tota la xarxa. Les escoles no han de tenir com aquesta possibilitat de ser espais democràtics, oberts, participatius, i que tot això comunitari ens blinda i ens dona moltes eines, no, de progrés social, però després el sector públic ha de saber ocupar el seu paper i ha d'acabar de ser el garant de les oportunitats i de vetllar perquè l'equitat sigui una cosa real a tota la població. Exacte, per tant, la batalla per aquesta escola que volem i que ara tenim l'oportunitat de construir és la batalla pels serveis públics.